Bé, i com no hi ha 203, diuen, doncs ara aquí ja tinc començada la meva nova feina, que també consisteix en un medalló amb una imatge d'un Sant Crist a la creu. És un medalló dibuix de la Roser Boronat, de l'Arbós, i bé, sempre doncs, ho vaig fent sota la supervisió de la Mercè Ribas, i bé, doncs vaig veure el dibuix i em va agradar molt i em vaig decidir doncs, a començar aquesta nova feina per quan acabés la parella doncs ja tindrà una feina on poder-hi treballar.